Hola, Baliga Balagas. Forja ens endinsem a la producció del nostre segon disc que porta per nom Món Oblidat. Per això mateix, tornem a iniciar una campanya de crowdfunding a partir de la plataforma Verkami. Món Oblidat és un disc conceptual que tracta sobre un viatge d'autodescobriment i retrobament personal a través de la mitologia catalana. El passat 21 d'agost ja vam començar a gravar les bateries a Axe Studio a Barcelona. De la mescla del disc se'n farà càrrec en Jos van der Broek, qui s'ha encarregat de mesclar grups de la tallada èpica, Blind Guardian, After Forever, entre molts altres. Entra a la pàgina del projecte per saber tots els detalls i acompanya'ns juntament amb nosaltres en aquest viatge. No esperis més i fes una ullada a les recompenses que tenim preparat per vosaltres. Moltes gràcies a tots!